Però la gran estrella de la temporada va ser Johan Cruyff, un dels fitxatges més laboriosos de la història blaugrana. Cruyff va amenaçar amb deixar el futbol si no podia jugar amb el Barça i finalment es va arribar a l'acord, 120 milions de pessetes. El 13 d'agost de 1973, a l'hotel Alfa d'Amsterdam, Johan Cruyff signava com a jugador barcelonista. Les imatges del debut van ser filmades amb una càmera de Super 8 d'un telespectador que se'n va anar a la tribuna del Camp Nou. I així podràs veure, sí, tots podrem veure, el teu primer gol amb la samarreta del Barça. Imatges del debut, Johan Cruyff sobre el camp, aquesta és l'expectació, és un partit amistós. Hi va anar tanta gent aquell dia que es van recaptar 22 milions de pessetes, de taquilla, només de taquilla. Un 30% he pagado, ¿eh? ¿Un 30% qué? De mi ficha. Ah, de la teva... Traspaso. És que el cap al Johan li funciona molt ràpid. Sí. Amb un sol partit, el Barça va recuperar una tercera part del que havia pagat de la seva fitxa. Aún más barato. Més barato, sí, senyor. Aquí tenen la munió de fotògrafs que retraten l'equip, mentre el nostre amic, el telespectador, continua filmant des de la tribuna del Camp Nou. Sembla que a prop del gol de la travessera de les Corts. Johan Cruyff enmig, així és impossible escalfar, eh? No... Fent de capità, esperant que arribi el capità de l'equip contrari. I ja el tenim en acció per primera vegada amb la samarreta del Barça. Amb diverses accions. I aquí està el primer gol. Dribla el porter i a porta buida, marca. Sí. T'abraces amb Juanito, que era un jugador de les Illes Canàries, eh? Em sembla que era de Tenerife. Sí, hemos visto muchas veces después. Cuando fui con Barcelona, siempre estaba. Siempre, siempre. Siempre nos saludamos. Juanito centrant, Xolo Sotil, Cruyff intenta agafar la pilota. I aquestes són imatges del debut oficial del partit contra el Granada. El Barça va guanyar per 4-0. Cruyff va rebre bastanta llenya, tot i que va saltar bastant, però van posar un marcador que es deia Fernández, sí, que t'ho va fer passar bastant malament. Aquí és el primer gol oficial. Xuta de fora l'àrea. Gol. Sí. Cronològicament, el primer gol que va venir és aquest. El porter se li escapa la pilota i Marcial, molt valent, posa la cama i marca. Una altra jugada amb una centrada i Cruyff marca aquí el seu segon gol d'aquella nit. El Granada va voler aigualir la festa i l'holandès va ser sotmès a un marcatge que feia fredat per part d'un jugador anomenat Fernández. Y se encargó de entrada Montero Castillo, que teníamos en el equipo. Y claro, ya empezaba Cruyff a moverse por la cancha. Y le tuve que llamar a Montero para que lo marcara más de cerca, porque nuestro equipo, cuando eso, pues era muy difícil que nos metieran muchos goles a nosotros. Y él me contestó que era difícil marcarlo, muy rápido. Entonces tuvimos que cambiar el marcaje, tuve que ir yo para él, pero después de haber metido ya los dos goles, entonces ahí sí, ya más o menos lo tuvimos que atajar. Fernández más bien era conocido porque lo había hecho antes o lo conocía mucho mejor la gente que yo. Quiero decir que no me he dejado influir, ni estaba casi dispuesto a dejarme influir. Era la primera vez que jugaba en este campo de liga. Y esto significa que todo el mundo estaba lleno de esperanzas. Ya sé que en esta época el fútbol era mucho más duro que hoy día. Además, no había tele casi. Quiero decir, hoy el control es mucho más grande. Y por lo tanto, el fútbol es mucho más limpio hoy día que era hace 20 años.